No, no, si quieres cantar a la abuelita. Tombes netes i ja plenes de flors, a primera hora del matí el cementeri de Palma era un anar i venir de gent, tot per evitar les aglomeracions de demà. El otro día ya vinimos limpiando y todo eso, y hoy hemos aprovechado para traer las flores, porque para la mañana temprano no hay tanta gente, puede entrar con el coche y todo esto, es mucho mejor. Per altres, primer dia de novembre és un dia de celebració i els tranquil·litza saber que ja han pogut dur les flors amb antelació. Aquest dia és el dia que has de venir i has d'arreglar un poquet tot i tal, encara que te'n recordes cada dia. M'és igual venir un dia que l'altre, però aquest dia pareix que has de venir perquè sí. A part del dia de Tots Sants venim molt, perquè per desgràcia en tenim molts i venim moltes fetges. Però vamos, el dia de Tots Sants no en feien mai. Precisament les floristeries fa setmanes que fan feina per rendiment per a vestir les famílies. I també els forns, perquè Tots Sants és temps de rosaris, una tradició que creix any rere any. Gràcies a l'esforç de tothom, un poc a les escoles, per donar a conèixer els al·lots, pues se manté molt arreglada. I també de panellets. I la gent agraeix molt el poder triar diferents sabors. En el forn Fondo de Palma en fan 15 tipus diferents per fer les delícies de grans i petits. Un moment.